Acabem de veure el vídeo de l'Acadèmia Igualada i ara, com també hem fet amb l'altre vídeo de l'altra escola, el comentarem amb vosaltres. Primer les votacions, també ho heu fet igual que ells? Sí. Heu posat 3 noms i llavors heu sortit els 3. No, hem ficat un nom. Ah, un nom. Sí. I els 3 que tenien més vots han sortit. Aquí esteu. Molt bé. I ara també he vist uns murals, com uns dibuixos amb el fons negre. Sí. Què era allò? Això és de Halloween, d'Art and Craft, perquè nosaltres fem plàstic en anglès. Ah. Llavors ho vau representar amb dibuix. Sí. Molt bé. I també he vist més murals. Sí, això és de naturals, que vam estudiar el menjar. El menjar. Sí, els aliments. Molt bé. Bé, ara sí que ja anem a l'última matèria d'aquest programa, que és la de llengües. Llengües no només és català. Pot ser català, castellà o anglès. Sí? Atenció a la primera pregunta. Com s'escriu la paraula metamorfosi? Ja. M, A, E, M, M, E, T, A, R, F, no, R, M, sí, per tu. Us he deixat una lletra entremig i ha de ser una la portaveu i ha sigut ella i per això hem de passar rebot. Vale? M, A, M, E, T, A, E, No, no. M. Ara deixa'm, si tu. Sí, M. Farem un rebot, que el portaveu tampoc ho ha fet bé. M, E, T, A, M, O, R, F, O, R, No. ai, Tornem a passar rebots. M, E, T, A, R, No. A, M. Ara ho dic jo. A veure, tornem-hi. A veure, M, E, T, A, M, O, R, F, O, S, I, S. No. He dit singular, però... Resposta correcta, mira, no passa res. Bé, finalment hem tingut la paraula completa. Segona pregunta de llengües. Digues 3 paraules compostes. Un exemple és paraigües. Ja, però no dieu paraigües, rentaplats, Sí, 3. rentadora, ai no, Resposta incorrecta, rebot. Girassol. No vas repetir. No vas repetir. El girassol. Parasol. Ho sabem. Sí? Serà la tercera o no? animador, No, resposta incorrecta. Parallams, rentaplats i parasol. no l'hem fet nosaltres, Rebot? parasol, Girassol i una... ja sabem. Il·lustracions. Bé, com que no ens en sortim del tot, ho farem entre tots. Bé? Paracaigudes, girassols i rentaplats. Ara! Resposta correcta, però fotrem un globus a cadascú perquè n'heu fallat moltes. Era rebot? No, però després l'he tornat a apretar. Però sí. Ara. I ara sí, última pregunta de llengües. Atenció. Tradueix aquesta frase del castellà al català. Pasado mañana iré a buscar setas al roble de la muntanya. Demà passat aniré a buscar bolets
A la muntanya? No, falta una paraula. Rebot. Demà passat anirem a buscar bolets al roure de la muntanya. Resposta correcta. I ara, com que l'heu fallat, toca petar globus. Bé, doncs fins aquí ha estat el programa d'avui. Hem tingut el gran honor de rebre aquestes dues escoles, Acadèmia Igualada i Maria Borés, on hem sentit cantar i hem sentit molt bones respostes per tot arreu, entre matemàtics i esportistes i col·leccionistes. I ara sí, ens despedim dels nois de quart de primària, perquè aquest és l'últim programa de nois de quart de primària. A partir del gener ja tindrem els de cinquè. O sigui que tanqueu el programa avui vosaltres. I bé, doncs tornem-vos a informar que a part de veure'ns per televisió, també ens podeu veure per internet, www.youtube.com i un cop a dins fiqueu Global Production SCP. També www.facebook.com i a dins hi fiqueu grup assignatura pendent. I també tornar-vos a dir que tenim un blog d'assignatura pendent. Ara sí, ja està tot dit i espero trobar-vos al pròxim programa. The elephant packed the trunk and said goodbye to the circus. Off she went with a jumpity trunk, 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 trunk. Now Nelly the elephant packed the trunk and tumbled up in the jungle. Off she went with a jumpity trunk, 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 trunk. Night by night, she danced to the circus band. When Nelly was leading the big parade, she looked so proud and grand.